Al ple de l'Ajuntament de Palma també s'ha parlat de retallades. La batllessa Aina Calvo s'haurà de davallar el sou un 10%, un punt més del que havia decidit l'equip de govern. Ha estat una proposta del Partit Popular aprovada amb el vot a favor d'Unió Mallorquina. Aquest és el moment en què els regidors del Partit Popular i Unió Mallorquina votaven a favor perquè es davalli un punt més el sou de la batllessa. D'aquesta manera, la màxima responsable del consistori veurà baixar la seva nòmina en un 10% i no en un 9%, com recomanava la Federació de Municipis. El fet ha provocat un enfrontament entre govern i oposició. Voldria veure l'acte de disminució de sou del senyor Delgado o del senyor Boussà, de l'Ajuntament de Marratxí, que per cert, el senyor Boussà també cobra de l'Ajuntament del Partit Popular, no? Deu demanar compatibilitat, supos. Això, però vostè cobra dietes, se'n recorda? Ho dic perquè ho ha dit, de la nostra, de l'autoritat portuària i qualcuna més per allà. Supos que demanarà que li retallin com per donar exemple, no? El que sí s'ha aprovat per unanimitat ha estat retardar fins a mitjan juliol l'elaboració d'un pla d'austeritat, tal com demanava el Partit Popular. També s'ha donat el vistiplau a la proposta d'Unió Mallorquina de crear una comissió no permanent per estudiar mesures per fer front a la crisi.